Hola a totes i tots. Benvinguts a la xerrada que organitzem conjuntament al Moianès, Jovent Moianès, Jovent Berguedà i Jovent Cardener, amb en Josep Subirana. De la setmana passada diria que només hi som la Emma i jo. Vale. Doncs faré un resum molt ràpid, si us sembla. La setmana passada, aquesta xerrada té dos parts. Hola a tothom. Primer de tot, em presento, soc el Josep Subirana, era regidor de l'Ajuntament de Vià a Govern i ara he passat a millor vida, estic a l'oposició. I us explicaré una mica el que vam fer a Vià, com estava estructurat el projecte, que és totalment replicable en altres pobles. És un projecte que ens va anar bastant bé i vam estar bastant guardonats, vull dir, se'ns va reconèixer l'esforç. Què us volia dir? Doncs aquesta xerrada té dues parts. La primera part, explicar sobre els pressupostos, què passa a nivell de pressupostos als ajuntaments. Va començar amb així, era un títol una mica punyent, oi? Vull dir, com el món s'acaba, estem enmig d'una crisi ambiental i el teu poble s'ho gasta tot en festes, oi? Amb entreteniment, que hem de recordar que entreteniment i cultura no és el mateix. I aquí hi havia una frase famosa de Juvenal que deia, és la famosa que ha quedat resumida en pa i circ, no? I em sembla que encara estem fent una mica el mateix. Anem com anem, però ja comença la Lliga, el futbol no pot parar, ja els hi fan PCRs abans que fer-los a cap persona sanitària que estigui realment necessitada. Bé, tampoc és veritat, però s'han fet molts sanitaris, però de fet hi ha molta gent que li convindria, molts serveis bàsics que els hi convindria fer-se abans testos del Covid i no els hi fan. I la reflexió que entreteniment no és cultura, però cultura normalment sempre és entreteniment, no es pot girar el tema. I hem veure com el context ambiental realment és molt greu i demana que prenguem mesures, escalfa el planeta, el CO2 augmenta, llavors aquí tenim un ventall de temperatures que pot anar des de un conservador 2 graus, que farà més calor 2 graus, si Berga serà Manresa i Manresa serà, no sé, Tortosa, o podem pujar escenaris molt bèsties de fins a 6 graus tranquil·lament, si els models no fallen i encara és pitjor. Bé, només parlant de pressupostos, vam parlar que vam discutir quants diners es dediquen a sostenibilitat i quants diners es dediquen a entreteniment. Llavors, a grosso modo, doncs un poble de 2.000 habitants, amb uns 2 milions d'euros de pressupost, heu de pensar que més o menys es dediquen cada any uns 100 o 150.000 euros en festes, cada any. Quan es dediquen en sosteniment? Doncs un poble normal, 1.000, 2.000, no sé, he de trobar de tot, no? Però tradicionalment ha sigut molt poc. Això és particularment rellevant perquè no és només a part d'aquesta diferència hem de destacar que, per exemple, l'altre 10% que queda amb un pressupost que no està restringit normalment per les factures diàries d'Ajuntament, d'electricitat, de sous, d'entreteniment també, aquest 10% que ens pot quedar, o sigui, aquests 200.000 euros que un poble de 2.000 habitants podria quedar-li cada any per fer inversions, entre cometes, que solen ser obres. D'aquestes obres es sol fer la plaça de l'Església, el pavelló, l'Ajuntament, la piscina, i pocs d'aquests generalment se'n va cap a sostenibilitat. I això no s'entén. Si mires des de fora i veus on estem immersos en les problemàtiques actuals, dius com pot ser que durant tants anys, tants diners, tants milions s'han destinat a la faràndula, als esports, també a la cultura, a fer obres, i tan pocs a promoure un estalvi, veritat? Bé, vam parlar una mica de la psicologia humana, com està afectat això i que quins elements de la psicologia humana es fan que siguem molt bons per afrontar perills reals immediats, el lleó que se'ns vol menjar, quan érem cavernícoles, el nostre cervell encara, diguéssim, ha evolucionat zero, des de quan vivíem a les coves, com aquell que diu. En canvi, els perills de demà passat, dels meus fills, dels meus nets, és molt remot i ens costa molt actuar sobre aquests problemes. A part dels biaixos cognitius. Tot això, si us interessa més, és el que vam parlar l'altre dia. Hi ha molta bibliografia per explorar, és molt interessant, per veure per què fallen, per què estem fallant i per què els ajuntaments estem encara, o els governs, la Generalitat i l'Estat espanyol, estan fent aquest tipus d'inversions.
curtterministes moltes vegades per guanyar eleccions, moltes vegades per inèrcia, moltes vegades perquè no se'n sap més. És una barreja de fets, però la psicologia humana té un paper molt important per explicar tots aquests fenòmens que enmig del desastre ambiental que ens pot portar a l'extinció o gairebé a l'extinció, perquè encara estem fent el que estem fent. Mentrestant, les festes majors de tota la vida. Bé, també vam parlar una mica que també, aprofitant els mateixos trets de la psicologia humana, també hi ha alternatives que es poden explorar per intentar capgirar aquesta situació. Es redueixen grups petits que treballin junts, canviar hàbits dins del grup petit de persones que pots influir una a l'altra, amb l'enfocament positiu i no negatiu, que encara es pot fer alguna cosa. Llavors vam parlar de la definició de la política, que te la fas o te la fan, oi? I sembla que l'A és la definició que impera més actualment, doncs de tota la vida, potser. En canvi, realment la política, l'interès que ens té és aquest procés de presa de decisions de grups humans. Altrament no té sentit. Penseu, l'acte polític més important que fem és cada cop que ens gastem €1. És anar al banc que triem, la companyia telefònica, quin tipus de menjar gastem, d'on ve aquest menjar. Tot això té una importància cabdal. La independència de Catalunya ja fa temps que estaria feta si ens gastéssim els diners on ens els haguéssim de gastar, la majoria de catalans. Llavors el que no pot ser és que anem protestant o esperant que vingui algú amb un cavall blanc que ens salvi, oi? Mentre ens gastem els diners ja on sabem que no ens hauríem de gastar. No té sentit. I ara us explicaré una mica el que és el tema d'avui, que és Aviar per un bon clima, que és el projecte. Aquest número tan llarg que hi ha aquí, que hi ha un 1 i 20 i no sé quants zeros, això és el nombre d'estels que s'estima que hi ha a l'univers. Imagineu-vos, doncs, ens ha tocat viure en aquest petit planeta blau, és una casualitat. El veieu? No estem veient el número, no. No se t'han anat passant les diapos. A quina diapo estem ara? A la primera encara. Ostres, això sí que s'ha pujat. Entraré el meu vídeo potser i a veure si s'ha vist la pantalla però no s'ha vist com hi anava. Jo me'ls anava passant, els anava canviant. Bé. Aviam si trobem els botons. És que no he fet anar mai el xics aquest. Estic una mica perdut. Ara sí que ho veiem, el d'Aviar per un bon clima i el número. A quina diapositiva esteu? La del número llarg i el planeta. La 17. No, la 16. I ara veieu com una que posa actuacions? Veieu una diapositiva que ha canviat o no? Àmbit? No ha canviat. No ha canviat. Perdoneu per la problemàtica. Ara has tret la pantalla. Sí. Això és Matrix. Què? Ara. Ara ha passat? Sí. Veieu actuacions? Sí. Sí. Doncs bé, després d'aquesta introducció, que sento que no hagueu vist les diapos, però la que vam fer l'altre dia, veurem una mica de casos pragmàtics d'aviar. Aviar per un bon clima. Doncs el que dèiem, aquest número tan llarg és el número d'estels que hi ha al nostre univers, es calcula, evidentment, 0 amunt, 0 avall, i ens toca viure en aquest petit planeta blau. Quina casualitat, on hi ha vida, quina casualitat, doncs, i el que estan fent, no sé si és massa intel·ligent o dignifica el nostre nom d'animal racional. Què vam fer? Em ressono jo mateix. Ens podeu baixar els altaveus. El que vam fer aviar és dissenyar un projecte
està estructurat en 3 grans parts. La primera part, que és prioritzar aquesta inversió. Això que us he dit que es gasten un poble de 2.000 habitants, podeu multiplicar pels habitants que té el vostre poble, el dividir. Però més o menys la relació és aquesta. Totes aquestes inversions que queden lliures, aquests 200.000 euros anuals, a més, que es destinen a altres, asfaltar carrers, per dir alguna cosa, doncs prioritzar el que és la sostenibilitat. Penseu que aquí encara hi ha espai per tots els diners que van a esports, al camp de gespa artificial i a les factures, al pavelló, tots aquells diners que es van a festes, com un poble petit de 2.000 habitants, pot ser 100 o 150.000 euros anuals tranquil·lament. Llavors aquí hi ha una... I no dic que no ens haguem d'entretenir, i és molt important fer esport. El que passa que si no anem alerta, no prioritzem amb estalvi i amb sostenibilitat, aquí no s'entretindrà ningú. Perquè quan hi havia guerra, al Sudan del Sud, allà no s'entretenia ningú, anaven tots amb Kalashnikov, perquè hi havia misèria. Quan hi ha misèria i gana, i quan hi ha caos, no hi ha espai per l'entreteniment ni per la cultura. Doncs, per tant, hem de prioritzar. Hem de prioritzar el que és important primer per poder-nos permetre una vida digna després. La segona part important és les ordenances, plecs i POM. De fet, els ajuntaments tenen moltes possibilitats legals per incidir en la sostenibilitat. I, finalment, el retorn directe. Hem d'assumir, ja ho veureu una diapositiva, que el que són les emissions municipals no venen de la part pública, venen de la part privada. I aquí és on hem d'incidir. Què vam fer, aviam? Doncs hem canviat en un any, en 2 anys, potser, això es va fer pràcticament tot en 2 anys, hem canviat totes les faroles per llums LEDs, vam ficar panells fotovoltaics i tèrmics a tots els edificis públics, vam aïllar tots els sostres d'edificis públics que no estaven aïllats, la majoria. Vam ficar sistemes de gestió de calefacció, punts de càrrega de cotxe elèctric, va ser el primer de la comarca, vam aïllar parets, vam introduir biomassa. Tot això em va promoure aproximadament 50.000 euros d'estalvi l'any. Doncs això és una cosa que ja s'hauria d'haver fet, que es fa ara, però que són uns estalvis que s'acumulen. Aquests 50.000 euros en pots fer el que vulguis. Els pots reinvertir en sostenibilitat o te'ls pots petar en festes esperant que el món s'acabi. Això depèn de cadascú. Això són unes quantes fotos del que vam fer aviat, els equips que estan fets, els aïllaments. Aquella gràfica que veieu és en verd, hi ha l'energia feta pels panells solars, en vermell el que agafem de xarxa, tèrmiques del camp de futbol, faroles, LEDs, 15 anys de garantia, gasten una desena part que les d'abans, potser, o una cinquena part. Tots els llums interns també estan canviats per LEDs, escoles, dispensaris, etc. Vista aèria, aquí hi havia unes quantes plaques de les escoles i del dispensari, escoles, això és l'Ajuntament, això és el centre de dia, aquestes eren tèrmiques, aquestes ja hi eren quan vam entrar a l'Ajuntament, aquestes les havien muntat al revés. Llavors no funcionaven gaire bé. Deien que feien broma, deien que els pardals s'escalfaven a l'hivern perquè el circuit es veu que voltava al revés i refredava de dins. Però com que es van espatllar molt aviat, van deixar de funcionar de seguida. Les vam a reparar, va venir una tramuntanada, les va arrencar i ara tornen a funcionar teòricament. Amb això vull dir que les tèrmiques s'han de portar molt bé, s'han de gestionar bé, tenen problemes, són molt eficients, però s'han de portar molt controlades i amb algun instal·lador que realment sàpiga el que toca. Les fotovoltaiques donen menys problemes per aquest estil. El primer punt de càrrega, un punt de càrrega val 1.000 euros. Aquests que fiquen tan macos pels llocs carreguen igual de ràpid que aquests d'Avià. En valen 4 o 6.000 euros. No estic parlant de punts de càrrega ràpida, ultra ràpida, que van a 100 amperes. Aquest carrega 25 quilowatts, que Déu-n'hi-do, si el cotxe ho permet. I carrega, està situat aprofitant un lloc, un punt de connexió d'un comptador, que és l'Ajuntament, que ja tenia molta potència que contractava, doncs l'aprofitem. Això és la primera part, estalvi, inversió, fem-ho. Si s'ha de fer, ja ho sabem que s'ha de fer. No importa si primer fiqueu les plaques solars i després aïlleu les parets. Si haguéssim de començar a fer, diu, l'anàlisi provoca paràlisis. Llavors, no importa si és més lògic o s'amortitza més aviat una placa solar o una tèrmica o un aïllament. La qüestió és fer-ho, perquè s'ha de fer tot. Llavors, l'ordre té una importància marginal. Llavors, simplement fer-ho. La segona part, molt oblidada, és les regulacions municipals. Què podem fer? Doncs amb ordenances, treure impostos a la gent que ho fa bé. Què més podem fer? Contractació pública, demanar que les nostres empreses, els que ens venguin materials i subministres, el més paradigmàtic és l'energètic, doncs promoure una puntuació verda que ja ho permet la llei
I finalment, doncs, el POM, fer un POM, hi ha molts que estan desfasats, que realment la gent pugui ficar alegrement panells solars a casc antic, a les façanes, a les mitgeres, alegrement vull dir amb ordre, també amb ordre, amb harmonia i amb un projecte i segurs, etc, però que ho puguin fer, que no hi hagi limitacions anacròniques per aquest tipus. Aquí veieu un exemple dels ordenances, bàsicament. I n'hi poden haver més, però bàsicament es basen en reduir impostos, IAEs, a la gent que fica panells solars, a la gent que fa aïllaments, etc. També els impostos de vehicles elèctrics civils poden baixar. I aquí podeu també fer zones blaves si teniu el vostre poble, que no paguin. Hi ha una varietat de mesures que no costa res. Fer això és agafar, copiar i enganxar i canviar el nom dels pobles que heu fet pel nom del vostre poble. No té cap dificultat fer això. I els plecs. El cas més important, Avià va ser el primer poble de l'estat espanyol que va guanyar una companyia 100% verda, en aquest cas una cooperativa, i ara és fàcil, relativament fàcil, intentar contractar energia verda. Recordeu que hi ha empreses que donen certificats conforme l'energia que et venen és verda. Això no és interessant. És molt més interessant que contracteu energia d'una empresa que només comercialitza energia verda perquè després estem forçant tot el mercat a estimular la producció d'energia verda. Això primer va passar a Avià i després va passar a Madrid. Avià amb Som Energia, Madrid o la Luz. I el POM? El POM d'Avià es va modificar, es van ficar plaques arreu. Ara, si no m'equivoco, fa uns pocs mesos va haver una llei de la Generalitat que em sembla que intenta eliminar restriccions una mica anacròniques que hi havia ajuntaments, però encara hi ha moltes traves que s'han d'eliminar. I permisos, projectes, haurien de ser memòria, no projectes, i hauria de ser molt més fàcil, molt més normalitzat. Al Regne Unit compres panells solars a l'IKEA i aquí, si en fiques un, has de demanar moltes vegades, depèn del poble o la ciutat, has de fer quasi bé sembla una carta al papa de Roma. I la tercera part, recordeu, la primera part era prioritzar, invertir en sostenibilitat i estalvi. La segona, tota aquesta legislació que tenim als ajuntaments, que està infrautilitzada moltes vegades. I la tercera, sabent que les emissions principalment venen de la part privada, doncs estimular aquesta part privada. Com? Doncs amb subvencions directes i fer-ne molta propaganda. Llavors, Avià vam donar, per exemple, a l'època 100 euros perquè la gent contractés energia verda, 150 famílies, un 20% del poble, es va passar a energia verda, a companyies 100% verdes. Això té un impacte brutal. Clar, només amb 15.000 euros, que és ridícul per un poble com Avià, doncs vam fer que un 20% de les emissions privades domèstiques quedessin a zero perquè la gent consumeix energia verda. I després també teníem un projecte de donar fins a 1.000 euros que se sumaven als altres 1.000, o sigui, eren 2.000 que reduïem amb l'IAE, amb l'IBI, on la gent que posava panells solars, encara està actiu això, però faltaria fer més propaganda perquè la gent no ho sap. Aquestes coses queden una mica amagades si no es publiciten explícitament. La gent Avià pot instal·lar panells solars, si et costen 5.000 euros, al final en pagaràs 3.000. 1.000 de subvenció directa i 1.000 reducció de l'IVA. És un llindar que és determinant, perquè la gent quan fa números, no tot és sostenibilitat en casa de molta gent, perquè evidentment tothom ha d'arribar a final de mes, hi ha moltes necessitats, però esclar, baixar de 5.000 a 3.000 fan la inversió en termes econòmics totalment atractiva. Això són les bases, molt senzilles, també està disponible per tots els que la vulgueu. Molt senzilles, però a la vegada concisa per fer que la gent les utilitzi bé i faci les obres sostenibles que considerem que són importants. Aïllament de vidres, aïllament de parets, aïllament de sostres, estalvi d'aigua, estalvi d'energia, canviar combustibles fòssils per biomassa en termes de calefacció, tot això. Només dir-vos que hi ha moltes companyies verdes, moltes són petites i locals a Catalunya i que qualsevol és bona. Aquí tenim una llista. Us puc passar la presentació, cap problema.
I bé, encara ens van sobrar diners, entre cometes, doncs per cada any fer un projecte agrosostenible al Senegal. Doncs aquí veieu aquesta paradeta, aquesta taulada de plaques solars, està connectat amb una bomba que treu aigua del subsol i rega uns camps gestionats per una cooperativa de dones. Llavors, en època seca, que no creix res, doncs allà poden fer vegetals que tenen al mercat, no per subsistència, sinó per fer diners. Aquest any seria el tercer projecte, esperem que continuï i és sumament satisfactori. Altres projectes que vam fer ja molt ràpidament, perquè veieu que no tot és aquesta estructura, es poden fer moltes coses paral·leles pel medi ambient. La depuradora s'ha acabat, processem el Rosari de l'Aurora, es va començar fa 15 anys i ara em falta connectar els desaigües, a veure si ho fem. Hi ha un caudal ecològic amb una electrovàlvula, amb una riereta que hi ha al poble, que quan no plou, aquest pantà que veieu a la diapositiva no s'obreixeix i després a la riera baixa seca intentem que deixi anar un caudal de 20 metres cúbics cada dia. Les bosses per recollir les caques dels gossos són compostables, es troben al carrer, són gratuïtes, però a més són compostables, es pot ficar a l'orgànica. El glifosat està prohibit en via pública, ho fem amb vinagre, hi ha més herbetes al poble i no passa res. L'estació de cotxe compartit, això no va arribar a funcionar mai, i ara amb el coronavirus suposo que encara funcionarà menys, però a França havia funcionat molt. És com una àrea d'autostop dignificada, no? La gent que s'espera aquí sap que es pot esperar aquí, que algú el portarà, i la gent que va en cotxe sap que allà hi pot haver algú que s'espera. Això funciona quan hi ha una xarxa d'estacions d'aquest tipus, que la gent sap que pot anar, pot tornar i que està normalitzat a dins dels ulls de tothom. Té un aspecte social molt important, d'acceptació, de confiança. Un altre petit detall, com la poda, abans es cremava 3 dies de brigada, vinc a cremar la poda dels arbres d'avià, que n'hi ha uns quants centenars, ara se'n fa compost, per 200 o 300 euros s'ho porten tot i en fan compost. El porta a porta havia de tenir un efecte determinant perquè tot el Berguedà ho fes, perquè hi havia moments de dubtes i que uns pobles volien, els altres no. Nosaltres, des d'allà vam dir, si no ho voleu fer, nosaltres marxem del Consell Comarcal, perquè entengueu que també es pot fer pressió política per fer les coses que cregueu que són importants. Si al Consell Comarcal, evidentment, no li interessava que un poble marxés de la mancomunitat per gestionar les deixalles. I llavors vam aconseguir arrossegar tot el poble, fent feina amb l'oposició del Consell Comarcal, perquè tampoc s'hi fiquessin en contra, donant suport a l'equip de govern, i al final el Berguedà, dins dels problemes que sempre hi ha en gestió d'aquest tipus, funciona bé. Hem passat d'un 30% a potser un 80% de reciclatge d'un dia per l'altre, amb el mateix cost que teníem abans. Aquesta diapositiva és molt, molt interessant. Això són les emissions d'avià. La línia de baix, en lila, són les emissions públiques municipals. La del mig són les emissions en escombraries generades i no reciclades, diguéssim, i la de dalt són les emissions domèstiques. Llavors, el que tenim molt, molt clar és que les emissions estan fetes en el sector privat. Hem de tenir clar que les emissions del sector públic són mínimes i canviar les faroles d'un carrer per LEDs no serveix de res, sinó és per promoure un estalvi que reinverteixes en el ciutadà perquè ell també faci actuacions d'estalvi i sostenibilitat. I la línia del mig és per entendre que realment coses a cost zero, com canviar el sistema de recollida de bessures, tenen un impacte molt gran en tipus de sostenibilitat. Evidentment, aquí hi hauria tot el tema de reutilització d'envasos i reducció, que és crucial. Això només està parlant de reciclatge, pot ser encara molt més important. La línia de dalt, aquella davallada que va patir a partir del 2017-2018, és sobretot perquè la gent, 20% del poble va canviar a companyies 100% renovables, a part de les altres petites actuacions de les 30 cases que han ficat plaques solars o allat parets, o potser 50 cases ja, que han fet diferents tipus d'actuacions beneficiant-se de les ajudes de l'Ajuntament. I recordeu, al final té una significació política brutal. És el model de país sostenible, l'únic possible, i al món el que està passant no hi ha cap altre camí que no sigui aquest. I això ja fa anys i anys que els científics ens avisen i ningú us ha fet cas que estem caminant cap a un camí sense retorn. I això és real politics, és estalvis, ecologia, reducció de taxes, són subvencions, són coses tangibles que arriben a la gent, que són molt importants. En termes econòmics, només recordar que
que esclar, quan a Catalunya estàvem en situació de dèficit públic, doncs estàvem decreixent un 3 o un 4%, això per la gent que creu en el creixement i que realment és el que ens gastem els catalans en comprar energies fòssils no renovables a l'estranger. 1.000 euros per cada català són molts diners que afecten a la balança comercial. A nivell macro com a micro tenen tot el sentit del món. Prescindint del tema ambiental, que és el més important de tots, evidentment, per la gent que només entén aquests arguments hem de pensar que són 1.000 euros per cada català cada any que se'n van fora i no tornen. Llavors, a nivell macro i a nivell micro té un efecte importantíssim. Moltes gràcies i fins aquí la xerrada. Diria que hem perdut la connexió, un moment. Sí. Ordenador. Hi sou? Ara. Hi sou? Hola. Hola. S'ha penjat a l'ordenador, ho sento. Preguntes o comentaris? Jordi Vigues, que et veig aquí estirat com un marajà. Què tal? Tens el micròfon bloquejat, no faig dir. El Jaume, es comença a conèixer bastants per aquí. Escolteu, puc dir alguna cosa? Puc fer una pregunta? Sí, tant, Jordi. Bé, jo crec que el més important de l'experiència d'Avià és demostrar que la reducció de les emissions de diòxid de carboni són factibles i que dinamitzen l'economia local, intensificant la voluntat de transformació davant del risc de la crisi climàtica. I contrasten aquest model amb altres models molt més que aparenten molt més, però que en realitat han aconseguit un resultat desastrós. Ho dic per la meva ciutat, a Barcelona, no? Com s'ha fet una empresa pública, teòricament, que volia comercialitzar electricitat d'una incineradora, o sigui, quilowatts negres com si fossin verds, no? I jo crec que, en aquest sentit, que l'experiència d'Avià hauria de ser com el llistó, marcar el llistó del que han de fer l'Ajuntament en aquesta legislatura. I el primer que han de fer els ajuntaments és ajustar les seves reduccions d'emissions de diòxid de carboni a nivells superiors a la Unió Europea, perquè inferiors és una situació il·legal en què molts municipis de la província de Barcelona tenen objectius de reducció inferiors als que demana el Parlament de Catalunya, la Generalitat de Catalunya, el Govern d'Espanya i el Govern d'Europa. I això s'ha de... Sé que el CEPA té voluntat de la setmana que ve fer públiques les llistes de tots els ajuntaments que tenen objectius de reducció inferiors als establerts. Jo volia afegir que la segona cosa important de l'experiència d'Avià és demostrar que, malgrat vam guanyar el primer premi català, el primer espanyol, 2 europeus, finalistes mundials,
Després vam treure més vots que els republicans a Múrcia, l'equip que vam impulsar aquest projecte. Jo trobo també molt interessant que passés així. No és perquè a la gent no li agradés aquest tipus de polítiques, però hi ha altres factors personals, socials, és un poble petit, de vendre el que estàs fent, potser que la gent a la massa potser no li importa tant, no ho sé, però trobo que és molt interessant també. Alguna altra pregunta, comentari? Hola. Hola, Maria. Hola. A veure, us parlo des de Centelles, jo. Aviam. Bueno, merci per la xerrada, és molt interessant. Clar, a mi m'amoïna, ja has tret la gràcia d'aquesta, que la major part de les decisions són del sector privat. Com fer a la gent... Ja et sento molt malament. No sé els altres, però et sento molt, molt malament. Doncs tanco la càmera. Val. Ara em sentiu millor? Sí. Val. Dic que com que la majoria d'emissions són del sector privat o nostres personals, diguéssim, el que ens trobem amb la dificultat és de que la gent pugui trobar el camí per fer les seves pròpies inversions per evitar emissions, no? Perquè comença a haver informació, però és informació teòrica, diguéssim. Fer el salt de la teoria a la pràctica és el difícil ara mateix. És a dir, per exemple, nosaltres que ara aquí a Centelles comencem a explorar la possibilitat de fer una comunitat energètica. Clar, hi ha un company que ens ha passat informació, per exemple, de com ho fan a Escòcia. A Escòcia, el govern escocès ha editat una web on la ciutadania pot accedir i té tota una sèrie de passes a realitzar per fer els seus projectes particulars. Llavors, comencen, per exemple, per haver d'obtenir un certificat energètic. Llavors, et posiciona i llavors el següent pas, diguéssim, és que una agència de valoració, em sembla que és, et valora quines mesures serien les més eficients en el teu cas. I llavors, a més, hi ha publicat taladors, o se suposa que vaig, perquè si ho publica el govern, doncs que són llocs on pots anar amb seguretat. Clar, això aquí és com entres a l'oceà i t'has d'espavilar. I això és el que trobo que és difícil. Jo crec que no és d'interès de les administracions centrals moltes vegades promoure una sostenibilitat real. Encara no han interioritzat. Llavors, les polítiques que es fan, les inversions, també els pressupostos del govern que sigui, que donar des de l'estat espanyol, la Generalitat, un consell comarcal qualsevol, un poble, els pressupostos, que al final és amb què ens gastem els calés que determina tot això i on posem els esforços, les hores de la gent, mostren que realment no estem prioritzant el tema. Com solucionar això? La veritat és que no ho sé. La veritat és que hem vist que hi ha molts factors psicològics humans que determinen per què no estem donant prioritat a la sostenibilitat, però ben segur que es poden fer les coses millor. I aviat vam intentar demostrar, o ho vam fer, ho vam demostrar-ho realment. Ara estic parlant per la conferència. Llavors, si ja ho pot fer, això simplement significa que és totalment fàcil i possible. I ho vam fer-ho sense endeutar-nos, sense fer cap virgueria, sense deixar d'atendre les altres necessitats diàries de la gent o interessos. Llavors, jo crec que si hi ha interès real es pot trobar el camí. Es pot trobar el camí i fer-ho i canviar aquesta situació.
Santi, que veig que tens la mà aixecada. Sí, jo, gràcies per la ponència i sobretot, per nosaltres, gràcies Josep, per nosaltres havia sigut un referent en molts temes, no? De salut, medi ambient, canvi climàtic, el que haveu fet amb el tema dels herbicides. Nosaltres, quan anàvem a molts ajuntaments d'arreu d'aquí de l'estat espanyol, posàvem la vostra població per al tema dels herbicides al principi, no? O sigui que heu sigut un referent per molts ajuntaments amb aquesta línia, no? El tema de lo que tu comentes és complicat, la governació, però sí que jo he vist com un poble on s'han fet moltes barbaritats i esperem que amb aquesta nova legislatura, d'aquesta nova alcaldessa, fem uns canvis, no? Això que tu comentes, no? Que dius, ostres, per què en festes i festejos ens posem 400.000 euros i en salut pública o vial o ecologisme i tal estem posant 100.000 euros, no? O 60.000 en salut, no? És una vergonya, no? El que tu comentaves, no? O sigui, prioritzar, això és molt important, no? O sigui, el Jordi Vigues comentava la diferència d'una ciutat possiblement gran a pobles petits, però els pobles petits, ja ho sabeu, el que està aquí fent Sant Eulàlia de Rosanes també, amb el tema de recollida porta a porta, vosaltres i molts més, sou referents. Nosaltres anem en una línia aquí a la Garriga, creiem que també farem una recollida porta a porta, també estem fent canvis energètics, il·luminació, que no és tot... També l'aposta per les energies renovables netes i apostar perquè la població... Aquí estem també fent temes d'horts urbans, també impulsar les plaques solars i les ajudes. És important el que has comentat abans, de donar aquests 100 euros o 500 euros per una cosa i per l'altra, perquè això incentiven a la part de la població que li costa una miqueta de posar aquest tipus de plaques o que si no hi ha ajuts i tal. És canviar la prioritat de les polítiques i això crec que es hauria de fer des de la Generalitat de Catalunya i des del Ministeri, des de Madrid. Amb aquesta línia, si es treballa i ara amb aquesta nova política que hauria que entrar per previndre més que tot el que tu comentaves, el tema d'aquesta situació del coronavirus i amb aquestes informacions que es venen ara, d'aquestes investigacions que, a més, també parlen i diuen que alguna cosa té a veure el medi ambient amb el tema dels Covid i del coronavirus, ja fa més de 30 anys que estan aquí amb nosaltres, no és novetat, no? Aquest Covid passarà pel Covid-19 i a l'octubre vindrà el 25 o no sé quin vindrà, no? I hi ha que fer un canvi de mentalitat política. Hi ha que invertir més en salut, en prevenció, canvis, com tu comentaves, és molt important el tema del transport públic, no? Nosaltres ara, aquest fin de setmana, ens han trucat per fer amb el Xavier Corol una xerrada també a Televisió Vallès, perquè resulta que Televisió Vallès, el que és Mollet, ja estan preocupats perquè les entrades massives que tindran els particulars perquè no podran agafar el transport públic per por el que sigui, encara augmentarem més el trànsit de la ciutat de Barcelona, no? I l'àrea metropolitana. I aquí és on realment hi ha que posar una mica i carregar més les piles perquè sigui més segur tot. S'estan fent molts esforços des de l'Ajuntament de Colau, encara que fa moltíssimes coses malament, com ha dit el Jordi Vigues, aquesta energia verda camuflada i bruta, privatitzant. També tenim el tema d'incineració també de terça, tenim el tema del tanatori, així que tot és molt complicat. No és fàcil, però a vegades no tenim polítics valents, no? I aquests polítics valents que tindrien que fer coses, si no els empenyem entre tots les plataformes, associacions de malalts, grups ecologistes i tot, no faran res. O sigui, quan al Parlament fem coses i estem amb ells i tal, ens diuen molts d'ells valents, alguns d'Esquerra Republicana molt valents, que a diferència d'altres, ens diuen que no hi ha pressions suficients per fer canvis. I això la població ho tenien que fer a base de fer ajuntar-nos entre tots i poder fer aquest tipus de canvis que és el que necessitaríem. Nosaltres estem fent també molts temes importants en campanyes del wifi a les escoles, amb el tema de neteges ecològiques. Aquí a la Garriga no hi ha cap col·legi que es faci amb neteja tòxica, de tot, des de guarderies, espais públics. També vam fer proves amb espuma per reduir
el tema dels herbicides i eliminar-los, o sigui, tot això és molt important. I que les poblacions... Pensa que aquí a la zona d'Arbúcies s'han fet diverses xerrades en línia i a vegades han vingut fins a 300 i 400 tècnics i ajuntaments d'aquí de Catalunya perquè tenen moltes ganes de fer aquests canvis. Jo crec que entre tots, entre els petits ajuntaments, a vegades s'han donat premis a ajuntaments petits que han reduït la despesa de paper i en paper reciclat i tal. Tot això és molt important, que tots els ajuntaments us poseu d'acord, treballeu en xarxa i que anar mirant de baixar aquesta cota de reducció de contaminants, no? És important. Bueno, el tema és molt llarg, no? I s'estan fent moltes coses a Barcelona, no surten aquestes coses, però no és suficient i encara voldrien que se'n fessin moltes més, no? Hi ha una part que es responsabilitza moltes vegades el ciutadà. Se'ns posa la càrrega a sobre, no? Quan menges carn et pots sentir culpable, quan agafes la moto et sents culpable, si agafes massa la via et sents culpable. Hi ha tota aquesta pressió sobre el nostre modus de vida que compres un producte, mira si l'envàs és retornable, si és un plàstic que es pugui reciclar. Llavors, tot això són afers que jo crec que és contraproduent que es posi la culpa i la pressió sobre el ciutadà. Tenim responsabilitats de tirar el nostre modus vivendi, però no hauria de ser possible, simplement no hauria de ser possible que poguéssim triar entre un envàs que es pot reciclar i un que no. Tots els envasos haurien de ser tots retornables i si és impossible, hauria de ser totalment reciclable. Llavors, hi ha tot un pilot de decisions, com per exemple el menjar que mengen els nostres nens a les escoles. No podríem, per exemple, haver de triar els ciutadans, si jo vull que el meu nen mengi avocados del Brasil o carn d'Argentina o menjar local. Hauria de ser tot ecològic i local. I si val 50 cèntims més al menú, doncs ho paga l'Ajuntament, que és com ha de ser. I punt. I això no s'hauria de discutir. Llavors estem donant voltes, estem decidint, com el porta a porta. El porta a porta és un altre tema clau. El porta a porta hauria de ser hauria d'existir i ser l'únic sistema, si em permeteu, també, amb perdó dels contenidors intel·ligents i algun altre sistema que pugui ser comparable, però hauria de ser l'únic sistema disponible a Catalunya, a Espanya, allà on sigui. És igual, per què? No pot dependre d'uns polítics, d'una regió, d'un poble, això, implementar un sistema de bessures. Per què? Perquè n'hi ha un altre que és molt millor. L'únic que potser, teòricament, té menys comoditat, encara que tot és discutible. Llavors, aquest tipus de discussions i decisions han de sobrepasar-se. No podem perdre més energies, jo crec, en decisions que han de venir, que no hi ha de poder haver-hi un ventall de temes a escollir. Simplement s'ha d'utilitzar la decisió i el sistema que és l'òptim. No cal que el ciutadà nosaltres triem entre un o l'altre, perquè si no, no acabarem mai. Estem en un moment de crisi total, ambiental, brutal, que això del Covid pot ser un joc de nens. És ridícul el que ha passat. És un virus que és un virus ridícul que mata un 1% o un 3% de la població. Hi ha virus molt més potents que ens poden deixar tots escombrats. I ha provocat una crisi econòmica que a veure què passarà. Llavors, si això no és res comparat amb tots els vectors, les malalties, la immigració, la falta de collites, de seguretat alimentària, etc., que pot portar o que portarà aquesta crisi ambiental. I no fem res, no fem res. I a mi em preocupa molt. Qui té més responsabilitat? Sí, són els de dalt. Ens volen passar la responsabilitat a nosaltres, als ciutadans, perquè vagis en bicicleta o no vagis en moto. El que hem de fer és, com deia l'amic Jordi Vigues, si voleu que fem això, doncs a Barcelona agafes i fes el carril cotxe, que tot sigui per anar a peu i en bicicleta, però hi hagi un carril pels cotxes, un pels transports públics i tot l'altre bici, perquè llavors ja no depens de tu, de la teva voluntat com a ciutadà, si vols jugar la vida o els pulmons, anar amb un patinet o anar amb bicicleta entre els vehicles respirant tot aquell fum i exposant en perill. Llavors, qui té el poder per decidir això? Doncs com més amunt millor. El que passa que generalment la gent que està a dalt, per alguna raó que és misteriosa, no s'arrisquen, la majoria, i no s'arrisquen com si haguessin de perdurar per sempre. Llavors, el sistema és pervers. No faig el que jo voldria fer perquè si ho faig no em votaran més, perquè són decisions contradictòries, però estàs allà per fer una cosa que no faràs perquè si la fas tu creus que no tornaran a votar i no tornarà a ser. Llavors és un peix que es mossega la cua, llavors és un contrasentit total. I d'alguna manera hem de tots, per això us volia animar que tots els que esteu interessats en aquest tema us presenteu al nivell que pugueu o vulgueu en política i des de dins intentem realment canviar les coses perquè d'aquesta manera que anem ara
tard i malament. Parles d'un aspecte que per mi és molt important, que són les bonificacions, no? Per exemple, ara a França hi ha una bonificació de 50 euros per si repares la bicicleta. Per què? Perquè hi ha un parc molt gran de bicicletes i moltes d'elles estan sense manteniment necessari perquè puguin ser utilitzades. Per tant, aquest tipus de suport és molt important. I el que s'ha de dir és que el problema és que l'emergència climàtica s'ha convertit en una cortina de fum per no fer res. El fet de que l'impost sobre els vehicles s'hagi ajornat, el fet de que l'import sobre els residus a Barcelona també s'hagi ajornat, són excuses que demostren que la decisió de l'emergència climàtica no estava sustentada més que per una actitud circumstancial. La pregunta és què podem fer la ciutadania per canviar les coses. Tu també ho has dit una cosa molt important. Nosaltres som els responsables del 20% de les emissions, la ciutadania, i el 80% ho són les empreses. Doncs proporcionalment nosaltres hem de fer un esforç important, capdavanter en certa mesura, però no únicament nosaltres, també en paral·lel la indústria ho ha de fer. I aquest és el repte del nostre temps. Com actuar amb la decisió suficient per afrontar el que sabem que vindrà, perquè d'una manera o altra ens ha de servir el del coronavirus a un advertiment a la comunitat de que o ens posem les piles o això no aguantarà. Així és, Jordi, així és. Ara hem d'intentar, d'alguna manera, que això que arribi a qui té les decisions polítiques més importants o que estiguin més propers a nosaltres des del nostre Ajuntament, que és molt més influenciable que la Generalitat, per exemple, però dins de les nostres possibilitats apretar, no ens queda cap més alternativa, no? Involucrar-nos des d'activistes, polítics o des de la política o des de qualsevol tipus de moviment social, però no podem parar, una alternativa. Fem una altra pregunta i ho deixem ja, fem l'última. O comentari o aportació, el que vulgueu. Si us sembla, després anem a treballar. Si vols, faig uns comentaris. Quan vam presentar la revista i amb Ecologistes en Acció a Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona es va agafar molts temes importants amb el tema de l'alimentació ecològica, no? Un tant per cent, no? Amb el tema dels herbicides també. S'han fet moltes coses. Estem en una taula de treball de salut i medi ambient a l'Ajuntament de Barcelona que fan coses. No és suficient, i nosaltres, si en fan 10, en voldríem 20, però sí que hi ha coses molt interessants a tenir en compte. Hi ha altres fracassos totals, com és el tema de la incineració, de terça, el tema del tanatori, de sanejament de bessons que no s'han volgut involucrar, el tema del 5G, que també el tenim aquí i possiblement serem un laboratori mundial o el que sigui i tal. Això també tenim que anar i vigilar amb aquest tema que jo crec que tindríem que fer pinya, no? Nosaltres no estem en contra de les tecnologies, som usuaris d'aquestes tecnologies, però sí que demanem el principi de precaució i els nostres científics i tècnics que hem portat aquí, que hem col·laborat aquí, els hem portat aquí a Espanya, molts d'ells ens avisen, i això que comentaves tu, no? El tema dels coronavirus i tal, i la falta d'investigació, la falta de recursos amb la salut, i tot això passa factura i al final, doncs mira, com deia el Jordi Vigues, no tot val a fer, diguéssim, taules de treball amb el tema de canvi climàtic i tal, si després ells amb això no s'hi fiquen. El que ell comentava, donar 50 euros perquè aquestes bicicletes puguin reparar. Nosaltres vam presentar bastants temes importants a la Generalitat de Catalunya per dir alguna cosa de les calderes de biomassa. O sigui, per poder passar una revisió, per poder posar uns catalitzadors, perquè el tema de la crema de biomassa a Catalunya és un tema molt preocupant per tots nosaltres. Aleshores, tot això es té que treballar. O sigui, no pot ser que
de la nit pel dia hi hagi gent que digui, en governació i a la Generalitat també ho diuen, treure les calderes de gas natural i tot això per posar biomassa. Això és una bestiesa, i més que no hi ha ni filtratges ni res. Tenim escoles que tenim les calderes tancades, o sigui, presentades perquè els nens s'intoxiquen al pati, perquè abans hi havia gas ciutat i ara el fum de les calderes biomassa, i que a vegades hi ha problemes de combustió amb el que es crema, els nens s'intoxiquen allà. És un problema. I jo crec que jo a vegades no m'hi ficaria gaire, que m'hi fico molt, amb els nostres polítics de primera línia. A nosaltres, com diu Miquel Porta, a les nostres xerrades i a les altres xerrades que compartim, és amb els tècnics. O sigui, aquí tenim un problema de base que cada any canviem possiblement cada 4 anys canviem de polític, però els tècnics són els que es queden, i això és un problema. Per nosaltres és un problema perquè aquest tècnic, si no hi entén gaire, el mateix problema tindrem ara que quan vingui una altra política, encara que sigui molt sensible. Per tant, tenir que sensibilitzar en els tècnics, que són els que assessoren els polítics, i això és molt important, perquè ens trobem que els tècnics són els que fiquen a vegades pals a la roda i a vegades els dones informació. Nosaltres vam portar un tema important a la Generalitat per el tema dels tanatoris, per fer la crema i la incineració ecològica, i aquí a Catalunya i aquí a Espanya no estan per aquesta labor, i a altres països s'està fent servir. O sigui, jo crec que la pressió ciutadana de tota la població en general és la que hauria que apretar aquests temes, crec jo. Molt bé, Santi, perfecte. Molts temes, és molt llarg i interessant, i és infinit, veritat, però bueno. Gràcies per les vostres aportacions, molt útils, i espero que tots n'hem après molt. I si no hi ha cap més pregunta, o sí, això l'Elsa, que és la coordinadora del grup, si vols concloure o vols una última paraula, el que tu vulguis. No hi ha cap més pregunta, per tant, si us sembla, anirem acabant. Agrair a tothom haver assistit i a tu, Josep, la xerrada. I dir-vos que estarà penjada al YouTube per si voleu tornar-la a revisar d'aquí 1 o 2 dies al canal de Jovent Catalunya Central, i que moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a tothom. A reveure. Adéu. Adéu.